Si parlo en veu alta em sentiu tots, sí? Els del fons també. Sí, el tècnic pot abaixar una mica les meves llums que m'enfoquen a mi i pujar una mica les llums de la sala, perquè si no els veig. Perfecte. Escolteu una cosa, jo us veig, us puc veure, ara literalment, us veig menys sovint del que voldria, perquè l'agenda és impossible i per tant, quan us veig, m'agradaria aprofitar per explicar moltes coses i per compartir amb vosaltres moltes opinions i sentiments i sensacions i conviccions, i intentaré aprofitar-ho, intentaré aprofitar que estigui aquí amb vosaltres per explicar-vos tot això, per compartir amb vosaltres tots aquests elements. Com deia en la presentació, jo soc fill d'un profe d'institut que va estar molts anys fent de cap d'estudis en un institut d'Hospitalet i d'una infermera que durant molts anys va ser supervisora d'urgències del torn de nit de l'Hospital de Bellvitge. Jo soc alcalde d'una ciutat del Baix Llobregat, al bell mig geogràfic del Baix Llobregat, una ciutat que té la renda per càpita més baixa de la nostra comarca i que té l'índex d'estudis universitaris més baix de la nostra comarca. Una ciutat dura que quan arriben les crisis sovint som els primers afectats perquè els nivells de formació mitjans són baixets i per tant els nostres són els primers que es queden sense feina. I que quan sortim de la crisi, molt sovint els nostres són els últims que tornen a trobar feina. Una ciutat en la qual, com a alcalde, cada dia, ahir la nit, amb una audiència pública sobre l'increment del preu de l'aigua. Aquest matí, passejant pel carrer, reunint-me amb gent, constates cada dia, avui, ahir, demà també, que hi ha molta gent que s'ho passa molt malament. No sé si aquí a Hospitalet us tenen acostumats que l'Ajuntament organitza audiències públiques per explicar les coses i... De llàstima, Nosaltres ho fem, organitzem audiències públiques, obertes a tothom que vulgui venir, i l'alcalde és el primer que surt a explicar-ho i que surt a explicar les decisions que es prenen i les comparteix amb la gent. Ho fem. Ho fem per convicció, perquè estem convençuts que és bo, perquè estem convençuts que és bo ser transparents i donar la cara. Evidentment té costos i té inconvenients. És molt cansat, segur. I a vegades és molt tens, segur. I a vegades el to de la veu es crispa, segur. Segur. Per moltes raons. Una d'elles, potser la més forta en aquests moments, la més habitual en aquests moments, és que insisteixo que hi ha molta gent que s'ho passa molt malament. Jo cada dia em trobo amb gent que no pot pagar la llum o l'aigua, o que els hi tallen la llum i l'aigua perquè no es pot pagar. Gent que no pot pagar la hipoteca, gent que no pot pagar el lloguer. Jo me'ls trobo cada dia. Aquest migdia m'he reunit amb la comissió d'aturats del meu municipi i amb els representants de Ciments Molins, la cimentera més gran del nostre país, per intentar trobar alguna mena d'acord per al subministre de biomassa a l'empresa cimentera, amb l'esperança de generar 40 o 50 llocs de treball entre els aturats del meu poble. Cada dia. Per tant, com deia el vídeo que acabem de veure, no som números, o som molt més que números. Som noms propis de gent que coneixem, potser alguns de vosaltres que esteu a l'atur. I si no, a la vostra família segur que en teniu. El país pateix. Tenim la sensació que el país se'ns desfà literalment entre les mans. Tots sabem que hi ha empreses que tanquen cada dia. L'any passat, 1.850 aturats més cada dia.
Per tant, tots tenim la sensació que el país se'ns desfà a les mans, que hi ha alguna botiga, potser la coneixeu vosaltres, que demà ja no obrirà. I per tant, és evident que estem molt preocupats. Quan la gent ens pregunta com esteu, la resposta formal, habitual, sempre és bé, potser una mica arrossegat aquest bé. Però jo m'he acostumat a contestar des de fa unes quantes setmanes que jo estic bé. Jo estic bé, la família, afortunadament, està bé. El partit que ara em toca representar està prou bé. Diuen que està millor que mai, potser. El país està molt malament. Jo estic relativament animat, sí. Estic animat i esperançat, però estic molt preocupat per la gent. Hi ha coses que nosaltres podem fer i d'altres que superen les nostres capacitats. No ho podrem fer tot, ni tan sols podrem fer tot el que voldríem. No. Segur que seria més fàcil venir aquí i dir farem això i allò de més enllà, i de fet ho farem tot. Però no és cert. No és cert. I com que no és cert, no ho dic. Farem tot el que podrem en molts àmbits, però ja us aviso que hi ha coses que no les podrem fer, que no depenen de nosaltres, que són superiors a les nostres forces. Poso algun exemple, perquè amb l'esperança que s'entengui bé. Els catalans, els ciutadans de Catalunya, tots nosaltres junts, l'any 2007, quan encara no havia esclatat la crisi en la qual vivim, vam pagar, tots nosaltres junts, vam pagar en els grans impostos, aquells que cobra l'Estat, IRPF, IVA i impost de societats, els grans de debò, renda, IVA i societats, vam pagar 40.000 milions d'euros. El nostre esforç, l'esforç fiscal, l'esforç de la nostra gent, de les empreses, de les botigues, dels autònoms, de tots nosaltres, va generar 40.000 milions. L'any passat, 32.000. Aquesta diferència de 40 a 32.000, això és la crisi. Una manera de mesurar la crisi és que tot plegat, el conjunt de la nostra economia s'ha fet un 20% més petita. Som un 20% més pobres. I molts dels nostres, un 30, un 40, un 50, un 60% més pobres. En gran mesura això està fora del nostre abast. Té una afectació en el conjunt d'Europa i del món occidental. Això, en gran mesura, està fora del nostre abast. Hi ha altres parts, però, que sí que podrien dependre de nosaltres i que encara no en depenen. És a dir, hi ha coses que no depenen i que molt difícilment dependran de nosaltres. Hi ha coses que no depenen de nosaltres però que podrien dependre de nosaltres. S'ha entès aquest primer exemple? Sí? De què és la crisi? La crisi com ens impacta? Ens impacta perquè som, o ens impacta de tal manera que ara som un 20% més pobres, sí, com a conjunt. S'entén aquest primer exemple? Poso un altre exemple ara, de coses que no podem fer en aquest moment però que podríem fer, però que sí que podríem fer, d'acord? En aquest moment no les podem fer, però les podríem fer, i com que les podríem fer, les volem fer. D'aquests 32.000 milions que l'any passat vam pagar en impostos, en els grans impostos, IRPF, IVA i impost de societats, d'aquests 32.000 milions, quants es van quedar aquí per ajudar a la gent d'aquest país? D'aquests 32.000 milions, quants l'any passat es van quedar aquí per ajudar les nostres empreses, els nostres autònoms, els nostres botiguers, els nostres treballadors, els nostres aturats, els nostres estudiants, els nostres jubilats? D'aquests 32.000 milions, quants es van quedar aquí per ajudar la nostra gent? 19.000 milions. Hi ha 13.000 milions que van desaparèixer del nostre país. Nosaltres els vam pagar
vam treballar per pagar-los, ens vam jugar, en alguns casos, els nostres patrimonis per poder pagar aquests 32.000 milions, 13.000 van desaparèixer del nostre país. Això ara no ho podem gestionar, però podríem gestionar-los i volem gestionar-los. De què depèn que els puguem gestionar? Depèn de que nosaltres, tots nosaltres, tinguem les eines. I quines són aquestes eines? Les eines d'un estat. Poseu-vos-hi com vulgueu. Però o tenim les eines d'un estat, o mai podrem decidir del tot què fem amb els nostres impostos, què fem amb el nostre esforç, on l'invertim, on el posem. Aquestes són decisions que en gran mesura nosaltres ara no podem prendre, però que podríem prendre, que volem prendre i que depenen en enorme mesura de que disposem de les eines necessàries. I insisteixo, poseu-vos-hi com vulgueu, però aquestes eines són les eines d'un estat. Què ens passarà aquest any en el que estem? El que ens passarà és el següent. Nosaltres pagarem en impostos uns 32.000 milions. Potser una mica menys, perquè la nostra economia no deixa de fer-se cada vegada més petita. Potser una mica més, perquè la pressió fiscal cada dia puja una mica més. I molt probablement el govern espanyol al llarg d'aquest any tornarà a pujar l'IVA i tornarà a pujar l'impost sobre les gasolines. Al voltant de 32.000 milions. D'aquests 32.000 milions, aquest any, l'Estat quants ens en tornarà? Per poder administrar els nostres hospitals, les nostres escoles, les nostres empreses, quants ens en tornarà? Uns 19.000 milions. Això és tot el que tindrem? No, tindrem una mica més. Tindrem aquells impostos que són propis de la Generalitat de Catalunya. Quins són aquests impostos? Successions, acabem d'arribar a un acord per apujar-lo. Patrimoni, acabem d'arribar a un acord per apujar-lo. Nosaltres volíem que fos un impost sobre la banca, el govern espanyol ha dit que ens el pren i que se'l queda per ell, i que posa un tipus zero de tal manera que és el primer impost de la història de la humanitat que ningú haurà de pagar. Per què ho fa? Ho fa per protegir els bancs i ho fa per deixar-nos a nosaltres sense uns diners que nosaltres necessitem desesperadament, i que el necessitem desesperadament perquè ell ens en pren 13.000 dels 32.000 que paguem. Aquests impostos que ens són propis, el cèntim sanitari que carrega la benzina, per exemple, successions, patrimoni... Quan genera tot això? L'any passat, 1.600 milions. Només 1.600 milions. Si ho compareu amb els 32.000 que cobra l'Estat aquí, 1.600, comparats amb aquells 32.000, és poquet. És molt, però comparat amb aquells 32.000 és poquet, perquè 32.000 és moltíssim. Què més tindrem per aquest any? Tindrem alguna cosa més? Sí, tindrem una mica més. Què tindrem? Tindrem allò que ens deixen endeutar. La Generalitat de Catalunya no es pot endeutar lliurement. La Generalitat de Catalunya no pot col·locar, no pot, impossible perquè ningú li compra, ningú. Ningú d'aquesta sala i ningú del món. Ningú li compra cap títol de deute, a cap preu enlloc del món. Cap títol de deute, a cap preu enlloc del món. Per tant, la Generalitat de Catalunya, per endeutar-se, ha de demanar permís al Ministeri d'Hisenda, al senyor Cristóbal Montoro, i de fet no hi ha cap banc, que doni crèdit a la Generalitat de Catalunya sense
el permís explícit del Ministeri d'Hisenda. Quin és el permís per aquest any? El 0,7% del PIB. Això del 0,7%, cada dècima val 200 milions d'euros. D'acord? Un 0,1 val 200 milions. 0,7 val 1.400 milions. Per tant, què tindrem aquest any per gastar? Què tindrem aquest any? Per fer-ho tot. Pagar funcionaris, escoles, hospitals, tot. Què tindrem? 19.000, que ens transferiran dels 32.000 que paguem, més 1.600, més una miqueta més, perquè acabem d'arribar a alguns acords per pujar una miqueta més, perquè la nostra economia es fa petita, més 1.400. Total, uns 22.000 milions. 22.400. Això és poc o molt, 22.400. Preguntat d'una altra manera, és prou? La resposta, no, no és prou. Per què no és prou? Comparat amb què no és prou? Quan les coses anaven bé, el 2007, nosaltres, tots nosaltres, en salut, ensenyament i polítiques socials, ens gastàvem més, això ens costava més de 22.400 milions d'euros. Per tant, els 22.400 milions d'euros que tindrem aquest any per gastar no cobreixen ni tan sols escoles, hospitals i polítiques socials. Poseu-vos-hi com vulgueu. Agafeu el pressupost i gireu-lo del dret i del revés. Retorceu-lo, estireu-lo, apreteu-lo, el que vulgueu. Feu el que vulgueu, però no cobreix ni tan sols el que fa 6 anys destinàvem a escoles, hospitals i polítiques socials. I fixeu-vos que fora d'això encara quedaria per pagar tota la resta. Què vol dir? Ajudeu-me vosaltres. Mossos d'Esquadra, bombers, transport públic, infraestructures, arreglar carreteres, arreglar autopistes, ferrocarrils, tot el programa de la llei de barris per ajudar els nostres ajuntaments, els nostres municipis, funcionaris judicials, farmàcies, entitats del tercer sector. Poseu-vos-hi com voleu, 22.400 milions no arriba ni a les necessitats del nostre sistema educatiu, del nostre sistema sanitari i de les nostres polítiques socials bàsiques. I aquest és l'escenari per aquest any. S'ha entès fins aquí el que acabo d'explicar? El silenci era espès, diguem-ne, la pregunta era una mica. Escolteu una cosa. Nosaltres, tots nosaltres, treballem prou i paguem prous impostos com per no haver de patir? Sí. La resposta és sí, perquè només en IRPF, IVA i impost de societats paguem 32.000 milions. 32.000 milions és suficient per fer tot això que jo acabo de dir? Sí, i tant. I encara ens en sobraria una mica. Aquest país fa prou esforç per no haver de patir? Sí. Paguem prou per no haver de patir? Sí. I en canvi patim i patirem més. Aquest any, aquests 22.400.000, aquest any el ministre diu que hem de retallar 4.500 milions. 4.500 milions és més del doble de tot el que es va retallar l'any passat.
Com ho fem? Per retallar més del doble del que vam retallar l'any passat. Quantes pagues se'ls traiem als funcionaris? 3? Qui anirà a comprar les botigues? El ministre diu que han de retallar 4.500 milions. Fem una prova. Tanquem TV3 sencera, tota la corporació, i Catalunya Ràdio, tots els canals, tot tancat, d'acord? Encara hem de retallar 4.250 milions. Què més voleu retallar? Retallem alguna altra cosa. Retallem tot el Parlament de Catalunya, tancat, tots els diputats a casa, tot tancat. Sí? Encara hem de retallar 4.100 milions. Què més voleu retallar? Ambaixades. Tanquem totes les ambaixades catalanes que costen uns 6 milions d'euros. Encara hem de retallar 4.100 milions. Per cert, la reforma de la residència de l'ambaixador espanyol a Rabat ha costat més que tota la representació exterior de la Generalitat de Catalunya al món. S'han gastat més en reparacions en una ambaixada espanyola que en totes les ambaixades catalanes arreu del món juntes. Què més volem tancar? Va, ajudeu-me. Tanquem totes les universitats del país, totes. Per situar-nos al teatre. Fem una cosa, tanquem totes les universitats, totes senceres. Encara hem de retallar 3.600 milions més. Va. ¿No sería más fácil hacer una insumisión fiscal? Tanquem Belviche, sencer. Los chorizos también. Tots els chorizos, el més gros de tot. Va, anem a tancar-lo. Tanquem el més gros. Quin és el més gros? Bárcenas. Quants són? Y la compañía. Artur Mas i la companyia. Quants són els Artur Mas? Quan han xoriçat? D'acord. Están chupando. Vale. No, però ajuda'm a comptar-ho. El Bárcenas quan són? 38 milions. 38. Sí? El Palau de la Música i l'Artur Mas i tot això. Sí? L'Oriol Pujol l'imputen per 350.000 euros. 350.000. Escolta'm una cosa, agafa un paper, poses 350.000 i al costat poses 4.500 milions. Sí? I després em dius que és més gran. D'acord, els tanquem a tots. Anem una cosa, els tanquem. Un moment. Els tanquem a tots. Tot 30 milions, el que sigui, tot el conjunt del que els imputen, 30 milions. 30 milions és més o menys que 4.500. Algú té paper i boli? No és important, Veniu, feu una cosa, ajudeu-me, no em negueu el vostre ajut, que jo amb bona fe us el demano. Agafeu 4.500 milions, que és el que diu el ministre que hem de retallar, sí? I ho dividiu per 30 milions. Que han xoriçat tots junts aquests, d'acord? Dividiu per 30 milions. Quan surt? Ajudeu-me, sabeu. 4.500 dividit per 30 milions, va. 150. Doncs el ministre és 150 vegades més xoriço que tots els xoriços. Jo estic a favor de tancar-los, avui he dit a TV3 que estic a favor que els tanquin a tots. Sí? El Pallaró, no sé qui, l'altre, no sé, tots. D'acord, també. Escolteu una cosa, tanquem a tots. Nois i noies, va, atenció. Tanquem tots els concerts a les escoles d'elit, tots tancats, d'acord? Totes les escoles que s'agreguen per gent, tot tancat. Són 23 milions d'euros. El ministre diu que n'hem de retallar 4.500 milions, D'acord, ho retallarem. Si depèn de nosaltres, ho retallarem. Ens ho carregarem en el Parlament. Els 23 milions de les escoles d'elit. Carregats, fora. D'acord? El ministre diu que n'hem de retallar 4.500 milions,
Li retallem el cap, ministre. Feu una cosa. Si la xifra de 150 vegades més xoriço del Montoro us assembla, dieu, hòstia, jo em pensava que encara hi haurà una mica més de xoriço. Feu una altra operació. Paper, llapis. La propera vegada heu de venir amb paper i llapis. Escolteu una cosa. La diferència entre els 32.000 milions que paguem en IRPF, IVA i impost de societats, la diferència entre els 32.000 milions que paguem i els 19.000 que ens tornen són 13.000 milions. Proveu de fer la divisió. 13.000 milions dividit el que vulgueu. 30 milions que han xoriçat. A veure quan surt. Companys, el problema de debò no està en allò que gastem, encara que és evident que farem tot el possible per intentar millorar-ho, per intentar vigilar-ho, per intentar... tot, d'acord? Tot, farem tot. El problema no està aquí. El problema no està en el total d'impostos que paguem. Paguem el tercer IRPF més alt del món, aviat aquest any pagarem l'IVA més alt d'Europa, paguem l'impost de patrimoni, fins ara pagàvem el 45% de l'impost de patrimoni de tot l'estat espanyol. Després de la reforma que nosaltres hem impulsat, pagarem el 70% de l'impost de patrimoni de tot l'estat espanyol. El problema no està amb els impostos que paguem. El problema no està en allò que gastem. Doncs, si el problema no està en els impostos que paguem perquè en paguem molts, i el problema no està en allò que gastem perquè tampoc no gastem tant, on està el problema? En què els impostos que paguem no es queden aquí. Aquest és el problema de debò. Aquest és el problema de debò. I mentrestant ens podem barallar entre nosaltres. Paper. Això són tot el pressupost de la Generalitat de Catalunya per aquest any que ve, 19.000 milions, més 1.600, més 1.400. Tot està aquí, tot això. El pressupost és un paper, si m'ho permeteu, una manta. Amb aquesta manta hem de protegir les nostres escoles i els nostres hospitals. Aquests 22.000 milions no són prou, la manta no és prou llarga per tapar simultàniament, per cobrir simultàniament, per protegir simultàniament tot el nostre sistema educatiu, tot el nostre sistema sanitari i tot el nostre sistema social. Ara, el sector hospitals, que es tiri, destapem escoles. Sector escoles, que es tiri, destapem hospitals. Sector hospitals i escoles es posen d'acord. I ho estiren, no sé cap a on, però bueno, estiren, d'acord, es posen d'acord. Destapem polítiques socials. I tot això sense comptar que a més hem de pagar Mossos d'Esquadra, bombers, farmacèutics, entitats del tercer sector, transport públic, carreteres, manteniment d'infraestructures. Hi ha dues alternatives. Una, ens ratllem entre nosaltres, sí? Agafem el pressupost, puc fer-ho, sí? I comencem a estripar, i un aquest cap aquí, un tros cap allà, un tros cap aquí, tots ben brallats entre nosaltres, sí? Estarem millor? No, estarem millor. Per tant, d'acord, podem invertir el temps a brallar-nos entre nosaltres. Quan ens haguem acabat de brallar, estarem millor? No, probablement estarem pitjor. Probablement estarem pitjor. Nosaltres podem, en aquest cas nosaltres, és Esquerra Republicana. Esquerra Republicana pot avalar uns pressupostos així. Si avalem aquests pressupostos, estem donant per bo que ens retallen 4.500 milions, que ens han pres 13.000 milions pel camí, la diferència entre els 32.000 que paguem i els 19.000 que ens donen, i estem donant per bo el patiment de la nostra gent. Per tant, què hem de fer? D'acord, no fer-los. No els votem. Deixem el país sense pressupostos. Ajudeu-me, un moment, m'heu d'ajudar ara, Deixem el país sense pressupostos, perquè això... Deixem el país sense pressupostos. L'endemà què? L'endemà salta el govern i fem eleccions. Imaginem que aquestes eleccions
Fem un exercici ara, Imaginem que aquestes eleccions ens van molt bé a Esquerra Republicana. Les enquestes diu que anem molt bé. I posem-nos estupendos, vinga, anem forts. En fem 30 de diputats. En tenim 21, fem 30. Més que mai. Mai n'hem tingut tants des dels anys 30. Fem 30. L'endemà, què en fotem d'aquests 30 diputats? El mateix. Què fotem d'aquests 30 diputats? L'endemà, com farem pressupostos? Per tant, la solució no pot ser fer eleccions anticipades per fer-ne 30. No pot ser. La solució pel país no és fer eleccions anticipades. No pot ser. Però la solució pel país tampoc no és aprovar uns pressupostos com aquests, òbviament. M'ajudeu o no? El problema d'insubmissió... Aquí diuen insubmissió fiscal. El problema d'insubmissió fiscal és que els impostos propis de la Generalitat de Catalunya són 1.600. Els impostos que cobra l'estat espanyol a Catalunya són 32.000 milions. Aquests? Algú diu, doncs no paguem el que és IRPF. Problema de l'IRPF, que te'l retenen abans que tu el paguis. De la nòmina ja d'arriba descomptat. L'IVA és més complicat, però atenció a una cosa. Nosaltres, per sobreviure, si hem de sobreviure sols de sols, un estat. Quant ens costa un estat? Això és difícil de calcular. Però un estat, comptant tot el que ara gasta la Generalitat de Catalunya, més una part del que fa l'estat espanyol a Catalunya, més alguna cosa més, menys alguna cosa que no necessitem, per exemple, no necessitem un contracte per comprar armament per valor de 28.000 milions d'euros que és el govern espanyol. Sí, a nosaltres ens en pot 13.000 milions. Tot el que paguem en un any són 32.000 milions i ells tenen un contracte per comprar armament per 28.000 milions. S'ha entès bé, això ho he explicat o no? I tant. Sí? Es gasten 47 milions d'euros al dia, 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. En 5 dies, no ho he sentit i em sap greu, no puc seguir la conversa, però en 5 dies de les polítiques de defensa del govern espanyol, en 5 dies tot el pressupost de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals de tot un any. En 10 dies del pressupost que es gasten en defensa, en 10 dies totes les retallades d'ensenyament a Catalunya. En 10 dies. No n'hi hauria ni una. En 3 mesos del pressupost de polítiques de defensa no hi hauria cap retallada en res a Catalunya. En res. Per tant, això us recordeu de tot això o no? Sí, i tant. No em fio gaire, Recordeu, es gasten 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. Recordeu un submarí sol, d'aquests que compren, un submarí és l'equivalent a totes les retallades educatives a Catalunya. Escolteu una cosa. Un avió sol, un avió de combat, que els costa 130 milions d'euros, és suficient per pagar tot el deute farmacèutic i tot el deute de les entitats del tercer sector. Per tant, tornem-hi, estàvem dient. Nosaltres, si haguéssim d'estar sols, quan ens costa un estat a nosaltres? És difícil de calcular, jo us deia, comptant tot el que fa la Generalitat, més la part que l'Estat fa aquí pel seu compte, més alguna cosa més, més alguna cosa menys, uns 35.000 milions. Nosaltres ja en paguem 32.000 en IRPF, IVA i impost de societats. Més els 1.600 que paguem en impostos propis, estem, ajudeu-me, en 33.600. Estem allà. Nosaltres sí que ens en sortiríem. Nosaltres sí. Nosaltres sols ens en sortiríem. Quin és l'inconvenient? Que per sortir-nos en aquests termes necessitem que la insubmissió fiscal la faci un percentatge molt alt de la nostra gent. Si la fa un 20% dels nostres, estem morts perquè com que ells ens transfereixen 19 dels 32 que ens cobren,
Per cobrir-ne aquests 19 necessitem que s'hi posin el 60% dels nostres. O hi ha el 60% dels nostres fent això, o estem morts. Clar que si no ho fem també estem morts, però estarem més morts. Per tant, la insubmissió és efectiva si tenim el 70 o el 80% dels nostres. Si no, estem morts. S'entén això o no? Si ells ens en cobren 32.000, d'aquests 32.000 ens en traspassen 19.000 milions, o més de la meitat dels nostres es posen a fer això, o és evident que no cobrim els 19.000 milions que ells ens traspassen. Ho faríem si el govern ens apoyés? Sí, però si el govern no s'atreveix ni tan sols a fer molt menys, com pots esperar que faci això? Doncs, però seria un pas? D'acord. I tant que seria un pas. Ara has de convèncer els que ho facin. Si tu tens mecanismes per convèncer el govern que faci això, jo encantat, diguem-ne, posa-t'hi. Al Parlament de Catalunya hi ha 135 de diputats, 135. Nosaltres en tenim 21. Vol dir que 114 no són nostres. Però són catalans. De Convergència i Unió i del PP. I del PP. I Que és socialistes. la dreta catalana Sí, i la dreta d'Espanya. d'acord. Molt bé. Què tenim que fer amb això? Votar se suposa, no? Sí, però quina educació se li dona al poble perquè no vote a Convergència i al PP? D'acord. Has deixat els socialistes que també són espanyols. També. O altres que no ho semblen, però a vegades ho semblen. Escolteu una cosa. Encara com a mínim 68. Com a mínim. Sí? Estem en 21. Sí? Ara ve una reflexió, arrel d'això ve una reflexió important que lliga amb la que fa aquest senyor. Si ho hem de fer, com que necessitem 68 com a mínim, tal com està el Parlament de Catalunya, o ho fem en Convergència o no es pot fer, tal com està el Parlament de Catalunya. D'acord? Tant, sense Convergència, tal com està el Parlament de Catalunya, és evident que no hi ha independència, és evident. Sí o no? O a no ser que vosaltres en dieu, no, tranquil, Junqueras, no has calculat malament, perquè de fet pots sumar els del PP, els socialistes i Ciutadans, no? Si no, agafeu paper. Sense Convergència ens en podem sortir? No. Ara ve una altra pregunta que és molt important. Amb Convergència ens en podem sortir? No ho sabem. Amb Unió no. Un bloc de dit. Si vas a les eleccions amb un bloc que tingui un programa únic, Però si Convergència no s'atreveix ni a fer la meitat de la meitat de la meitat d'això... però potser no té més remei. Si teniu alguna mena de mecanisme secret, si el teniu i no m'ho heu dit fins ara, jo he vingut aquí a l'Hospitalet, però no sabia que aquí teníeu una arma secreta per convèncer-vos, si la teniu, collonut. Jo, encantat de la vida, si la teniu. Si no la teniu... Però Convergència tampoc ho pot fer. Què fa Convergència? No pot fer què? No pot fer què fa, vull dir, tirar endavant, o es declara la independència... Tornem-hi. Sense Convergència es pot fer? Sense Convergència ho podem fer? No. Amb Convergència ho podem fer? No ho sabem. No ho sabem. Sense, no podem. Jo ja sé que tu vols que et contesti això. Però si fos tan senzill, no estaries esperant que t'ho digués jo, ja ho sabries tu. No? Perfecte. A veure, digue'm tu. No ens mantinguis en aquesta situació tan dolorosa. Si ho sabeu, que Hospitalet sou gent espavilada, m'ho havien dit, diguem. Que estava la fórmula secreta, digue'm. Sí, i quina és la fórmula secreta per convèncer els convergents? La declaració de l'independència. Bueno, clar, els has de convèncer primer, No. La declaro jo sol. Per poder-la declarar necessitem 68 com a mínim. Per si no els convenceu amb ells, com ho fem? Per tant, tornem-hi. Digues, no et convenço. Sense ells, com ho fem? Digue'm. No, poder fer les eleccions no serien aquests números que has dit tu.
D'acord, fem les eleccions, tornem-hi, fem un pas enrere. Fem les eleccions, ens van molt bé, en fem 30. Què? 5 anys 68, companys. D'acord? Convença'ls. Sí. Si tu els convences, amb què vols que ens posem d'acord? Independència. Convença'ls. Jo sí, jo encantat. D'acord. Si no poden governar, doncs no governaran, però tu tens algun instrument per convèncer-los d'això? Si el teniu, dieu-ho. En campanya ho estaven, no? Quantes vegades creus que hem parlat d'aquest tema amb ells? Una... Mira. Mira si ho expliquem o no. Si tu tens algun instrument per convèncer-los, digue'ns-ho, no ens ho amagueu més. Clar, veus? L'estat espanyol ens ajuda a convèncer, segurament. Però... Clar. I ens veu donar vareta màgica o no? En el kit de diputat anava la vareta màgica o no anava? La confiança. D'aquí amb qui? Nosaltres tenim 21, encara 68. Què fem per convèncer els altres? Un altre 11 de setembre? No. Convergència el que va dir és que farien una consulta. Va, quan fem la consulta? Va, ajuda'm. El 14 de maig del 14. El maig del 14. I d'aquí al maig del 14, com ens proposeu que es registim? Portem 300 anys resistint. No m'esteu ajudant, dieu convèncer-los, collons, aquesta ja la sabia jo. No aquesta... No, jo et pregunto, jo us explico. Jo t'explico. Perquè és que la gent no caurà Sí, jo t'explico. Si hi ha problema és Convergència o què és, no? Clar, jo t'explico. El ministre diu que hem de retallar 4.500. Això sí, aquí sí. D'acord. Jo et dic, podem retallar aquests 4.500? Jo et dic no, no podem. Si no retallem aquests 4.500, no hi ha pressupostos. Si no hi ha pressupostos, què fem? Cau el govern. Però has de retallar 4.500 més. És a dir, tu pots mantenir la pròrroga si pots gastar el mateix... Jo ho intento explicar, Tu pots prorrogar una cosa, pots prorrogar els pressupostos si aquest any pots gastar el mateix que havies gastat l'any passat, si el pressupost és igual. Si no, com prorrogues? Si el govern gasta més d'aquests 22.400, ningú li financia i per tant ho deixa deure. Aquí ho deixa deure farmàcies, proveïdors BAC, sí? El govern no pot dir mandeu-t'ho perquè ningú li deixa calés, ningú. D'acord? Però si no retalla ha de posar els diners, però els diners té 22.400. Espera, anem pas per pas. O sigui, el govern té 22.400 per gastar aquest any, d'acord? Si té 22.400, podrà gastar 22.400, no podrà gastar ni una mica més. Però és que tot l'altre és retallada ja, diguem-ne, O sigui, aquests 22.400 no t'arriben ni per escoles ni per hospitals i polítiques socials en el seu conjunt. I a fora estàs deixant Mossos d'Esquadra, bombers, farmàcies, transport, infraestructures... T'explico? Per tant, segueixo jo o algú més té algun dubte sobre això? Un senyor d'allà darrere, digues. Jo deia, no hi ha manera de deixar-los de pagar en l'estat espanyol? Sí, clar, el problema és que l'estat espanyol ens cobra a nosaltres l'IRPF, l'IVA i ens cobra a nosaltres l'impost de societats, d'acord? Que són els 32.000 milions, ens els cobra ell. No és que nosaltres els cobrem i llavors hi podem deixar de pagar, els cobra ell, aquest és el problema. I si tu vols fer una comissió fiscal necessites el 65% de tots els nostres,
perquè has de cobrir com a mínim els 19.000 milions que sí que et traspassen dels 32.000 que et cobren. Si no, encara estàs pitjor. Com que no som capaços de tenir aquest 65%, la prova està que en el Parlament de Catalunya de 135 en tenim 21 els que estem decidits. La prova està aquí. Si el 65% votés en els que estan decidits, nosaltres no en tindríem 21, en tindríem 80 no sé quants. Per tant, quan em feu una proposta del tipus convèncer, o em dius l'argument amb els quals has de convèncer, o si no, jo et juro que fa anys que ho intento de convèncer, diguem-ne, i suposo que tu també en deus conèixer algun de convergent, no? Pot ser que n'hi hagi algun en aquesta sala, fins i tot, d'acord? Tu coneixes algun o no? En coneixes algun. Aquest algun que es conèixer, tu has intentat convèncer-lo i... No, és que ell està convençut del dret a decidir. El dret a decidir, sí. Per què no es diu res del dret a decidir? D'acord. El dret a decidir, el que diuen és que Nande el farà l'any que ve. I jo et dic, i d'aquí a l'any que ve com aguantem? Molt bé, estem al cap del carrer. Clar. Ell està a favor del dret a decidir, però jo torno a preguntar, jo que he de debat. Sense ells és possible? Resposta, no. Amb ells és possible? Resposta, no ho sabem, ho haurem de comprovar. Per comprovar-ho necessitem que convoquin una consulta, però ells no volen convocar una consulta, anant bé fins l'any que ve. Però mentrestant l'Estat cada dia ens escanya ara, no l'any que ve. I per tant, jo pregunto, entre ara i l'any que ve, què? Ara. Clar, és que el problema és que la situació és molt dura. Jo vull que entengueu que és molt dur, perquè si els aprovem, estarem donant per bo un desastre. I si no els aprovem, hi haurà un desastre. Jo vull que ho entengueu. Un moment, hi ha molta pressió. Jo vull que entengueu que el panorama és molt complicat. Explico una altra cosa. Ara m'ha estat aquest senyor. Hi ha gent que diu doncs no pacteu amb Convergència, d'acord? D'acord, no pactem res amb Convergència, però el Parlament de Catalunya, tal com està el Parlament ara, i si no agafeu un paper i m'ajudeu a sumar-ho, tal com està ara és impossible fer un govern sense Convergència, impossible. Per tant, la gent que diu doncs que deixeu fora Convergència, és impossible. Si voleu, ho comptem. Voleu que ho comptem per demostrar que és impossible? Algú dubta que és impossible? No? Els que dubtaven ja han marxat, diguem. Compteu una cosa, comptem un moment. 21 d'Esquerra. Amb qui voleu sumar? Amb els socialistes? No. Els socialistes no. Però imaginem que és amb iniciativa. Iniciativa en té 13, d'acord? 21 més 13, 34. Amb la CUP, 3, que són 37. Encara sí, n'hem d'arribar a 68, ajudeu-me, va. Portem 37, hem d'arribar a 68. Ens falten 31. Qui més? Qui més? Sí, però queda clar que no hi ha ningú més? Sí. Si pacten entre ells al revés, encara... El partit, sí que la tenen. El Partit Socialista, el Convergència i Unió i el Partit Popular tenen més de la majoria. Nois i noies, centrem-nos. Aquest senyor el que diu és hi ha alguna altra majoria possible que és sense Esquerra, aquesta sí. Hi ha una possible majoria Convergència Socialistes o una majoria Convergència-PP. Totes aquestes són majories absolutes del Parlament de Catalunya. O Convergència amb el PP, o Convergència amb els socialistes, o Convergència amb nosaltres. En totes les majories possibles, en totes hi ha Convergència. Sense Convergència no hi ha cap majoria possible al Parlament de Catalunya. Si la solució no són unes eleccions anticipades i la solució no és aprovar el pressupost, estem en una situació difícil. Jo vull que ho entengueu. D'acord? Si voleu, hi ha gent que aixeca les mans amb moltes ganes. Fem una ronda molt ràpida, però llavors heu de deixar acabar, si no quedarem encallats aquí en el d'allò. Comencem per 1, 2 i 3. Quan es paga d'interessos als bancs? Quan es paga d'interessos als bancs? Uns 2.000 milions d'euros l'any. Sí. Molt bé. Suposem
recorda d'on venim, Venim de que paguem 32.000 milions en impostos, que ens en prenen 13.000 pel camí, sí, venim d'aquí. Dic perquè tinguem clara la comparació, I als bancs els hi paguem 2.000 milions en interessos. Suposem que diem, no paguem els interessos als bancs. Veig que ho dius amb entusiasme, per gestos d'alegria. No paguem els interessos als bancs. El resultat d'això és que a final de mes, quan la Generalitat de Catalunya estigui esperant el traspàs dels 19.000 que ens els traspassen a trossets, una dotzena part cada mes, diguem-ne, i ho necessita per pagar mestres, infermeres, metges, professors, Mossos d'Esquadra, bombers, les nòmines, quan el govern t'ho retingui 3 dies més, i en lloc de pagar-t'ho el 28, t'ho pagui l'1, o el 2, o el 3, o el 5, o el 9, o el 13, o el 17. Què? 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 Estic esperant, estic esperant la resposta. Què? Mira què passa amb les farmàcies. Jo vull que entengueu que la situació és molt difícil. Si no enteneu que la situació és molt difícil, si no ho entenem tots junts que la situació és molt difícil, és impossible que trobem la solució. És a dir, mentre aquí hi hagi gent que es pensa que la situació no és molt difícil i que hi ha trucos, no ens en sortirem. El truco no és ni petar-se al govern, ni aprovar uns pressupostos impossibles, ni convocar unes eleccions anticipades per fer-ne 30, ni... Aquests trucos no van, no serveixen per fer això que hem de fer, company? El truco no és deixar de pagar, perquè de fet són ells qui ens traspassen el que ells ens cobren a nosaltres i no nosaltres el que els hi paguem amb ells. Quan nosaltres tenim una idea, ells fa 3 segles que ja la van arreglar, la idea, que tenim ara. Hi ha una paraula més al fons de tot. Gràcies. Aviam, dius que la situació és molt difícil, jo crec que és molt més que molt difícil. Jo crec que estem en guerra. Hi ha una guerra soterrada i una guerra bruta. D'acord. Els serveis d'intel·ligència espanyols s'han aterrat des de l'11 de setembre. Explica'm un Jo crec que no podem anar a venir a la mà. Jo crec que no aconseguirem res si això no ho solucionem. Hi ha algun servei d'intel·ligència, què estem fent? Ja sé que no tenim un duro, però què estem fent? Suposem que estéssim fent alguna cosa, d'acord? Suposem que estem fent... A veure, que contestaré, t'agradarà molt, vull dir. No t'agradarà gens, però s'entendrà bé. Contesto. Suposem que estéssim fent alguna cosa. Tu creus que jo t'ho diria ara aquí? Suposem, torno a repetir la pregunta. Suposem que estéssim fent alguna cosa. Tu creus que jo t'ho diria aquí? Una cosa. Suposem que estem fent alguna cosa, que és molt suposar, Suposem que estem fent alguna cosa. Suposem que estem fent alguna cosa. Què ens convé? Que pensin que l'estem fent o que pensin que no l'estem fent? A veure si al final resulta que el que ens convé és que sembli que anem a mullir l'home. Jo ja entenc, jo ho entenc perfectament, diguem-ne, Jo estic desesperat. Jo, escolta, professor d'universitat, saps? Vivia a la mar de bé, tranquil·let, anava fent les meves horetes, amb els meus alumnes, encantadors, que m'estimaven molt, feia una mica de ràdio, una mica de tele, casa meva, l'hortet de casa, sí? Estic aquí. Bestial, Jo ja entenc el patiment, no? I el patiment és tan dur, és a dir, la gent que no té feina ara, la gent que ara no pot pagar la hipoteca, aquest patiment és tan dur, és tan intens, que no et permet veure gairebé res més, o res més. I això també ho hem d'entendre, hem d'entendre la desesperació de gent que està aquí, que ho hem d'entendre. Al mateix temps, però, és vital que siguem capaços d'adonar-nos-en que darrere d'aquest patiment, allò que provoca aquest patiment és alguna cosa. Que algú pot pensar
que en part som nosaltres mateixos, segur que en part som nosaltres mateixos, segur, però que en una part gegantina és l'estat espanyol, és l'estat espanyol. Si no som capaços de percebre això, aquí la majoria dels que esteu ja ho heu percebut perquè esteu aquí, però hi ha centenars de milers de conciutadans vostres del vostre municipi que pot ser que encara no ho hagin percebut prou, si no ho percebem en claretat, no tenim cap possibilitat. Si no percebem fins a quin punt estem davant d'una situació extremadament difícil, no tenim cap possibilitat de sortir-nos-en. De fet, només tenim alguna possibilitat de sortir-nos-en si, sent conscients de l'enorme dificultat davant de la qual estem, entenem que per afrontar-la ho hem d'afrontar tots junts. Però no hi ha cap possibilitat d'estar tots junts si no ho entenem. Per això és tan important fer aquest exercici, explicar-ho a la gent. I per això és tan important que aquest xicot agafi a la gent que coneix de Convergència i els digui, però, xavals, tu te n'adones que si hem d'esperar-nos fins a finals de l'any 14 arribarem allà que no quedarà ni país, ni hospitals, ni escoles, ni res de res. Si no entenem això, no ens en sortirem. Perquè mentrestant la gent pateix i la gent se'ns despenja i al final l'objectiu de l'Estat és fer-nos petitants que la gent perdi l'esperança. Per tant, és evident que quan l'Estat apreta, això és un estímul per nosaltres, si som capaços d'entendre-ho i d'explicar-ho i de generalitzar-ho, no entre aquells que ja estem convençuts, sinó entre aquells que mai no han estat convençuts. És allà on ens juguem la batalla de debò. Perquè al mateix temps hi ha un risc en tot aquest procés, que el procés sigui tan dur, tan desgastador, tan angoixant, tan lent, que la gent se'ns desanimi pel camí. Per tant, el ritme no és indiferent en el procés. I la nostra esperança de guanyar passa pel fet que siguem capaços de convèncer i fer entendre la majoria dels nostres. I la majoria dels nostres no som els que estem en aquesta sala, són els que estan aquí fora del carrer i que en aquesta sala no tenen cap intenció de venir, almenys de moment. L'única arma que nosaltres tenim en aquesta batalla, pràcticament l'única que tenim, l'única almenys que és decisiva, som nosaltres mateixos. Nosaltres anem a aquesta batalla sense tenir al darrere, ni al costat ni al davant, ni grans bancs, ni grans grups de comunicació. Nosaltres aquesta batalla només tenim possibilitats de guanyar-la si no és una batalla que es disputa en l'àmbit de les eleccions, en l'àmbit de les urnes, perquè la nostra força és el número. Nosaltres només podem guanyar si traslladem aquesta batalla en l'àmbit estrictament democràtic, perquè en tots els altres àmbits, en el financer i en el comunicatiu, en l'econòmic i en el dels lobbies, aquesta batalla la perdrem sempre, perquè nosaltres no en tenim ni de bancs, ni de grups mediàtics, ni de lobbies, ni de no res. Només ens tenim a nosaltres mateixos. Per això és clau la feina que nosaltres fem, la feina que fem cada un de nosaltres. Perquè aquesta feina, si no la fem cada un de nosaltres, ho sento molt, però no hi ha ningú que pugui arribar en els amics convergents d'aquest xicot, si no és d'aquest xicot i potser algú més. Nosaltres intentarem explicar-ho amb tanta claretat com puguem. Intentarem explicar-ho en els mitjans de comunicació on sí que ens deixin parlar. Intentarem explicar-ho a TV3 i en algun diari. Intentarem explicar-ho en seu parlamentària i intentarem explicar-ho als carrers d'Hospitalet o des de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts. Però és evident que amb les nostres soles forces, amb les forces només d'Esquerra Republicana, amb 21 diputats de 135 en el Parlament de Catalunya, no ens en sortirem. I per tant, en aquesta batalla som imprescindibles tots, tots els que estem aquí, i molts més que encara no hi són. Aquesta és una batalla que es guanya pel número, i el número només el podem aconseguir si convencem a la gent. D'arguments per convèncer-los no ens en falten, per sort i per desgràcia. D'arguments per convèncer-los no ens en falten, per sort i per desgràcia, perquè precisament en gran mesura és la desgràcia amb la que vivim, la desgràcia en la que vivim,
La desgràcia que ens amenaça, el millor dels arguments que tenim per convèncer a molts que mai no han estat convençuts. Però per fer això, insisteixo, tots nosaltres som imprescindibles. Necessitem en les properes setmanes, en els propers mesos, construir una majoria social com encara no tenim, malauradament, com segurament no hem tingut pas mai gràcia al llarg encara del proper any. Però la batalla es guanya amb la implicació de tots. O la gent entén per què estem com estem, o no ens en sortirem. No és fàcil de guanyar aquesta batalla. No és fàcil de guanyar. Sigueu-ne conscients. Perquè fa molt que això ho expliquem. Fa tant que ho expliquem, que aquells que ho senten des del primer dia que ho expliquem n'estan avorrits de sentir-ho. I ens diuen, però és que això ja ho hem dit moltes vegades, que és el que ens diuen els del govern. Però és que això ja ho hem explicat. Xaval, potser ho heu explicat o no. Potser ho heu explicat, però el resultat és que o no ho heu explicat prou, o no ho heu explicat prou bé, tal com demostren els resultats de les últimes eleccions i tal com demostren les enquestes. Per tant, ja cal que s'espavilin a sortir a explicar. I si no surten ells a explicar-ho, que tenen els mitjans, que tenen el govern, que tenen diaris i tenen televisions i emissores de ràdio, ho haurem de fer nosaltres solets, com tantes altres vegades. Per tant, més val que els convenceu, us juro que jo ho intento cada dia, més val que els convenceu, o si no la feina l'haurem de fer nosaltres solets, com tantes altres vegades. I fins ara, tantes vegades com les hem fet solets, tantes vegades hem perdut. No oblideu això, Ja sé que no us agrada sentir-ho. Ja sé que us agradaria que vingués algú aquí a dir-vos que tenim tot molt clar i que tot serà molt fàcil, però no és veritat. No és veritat. I o construïm aquest projecte sobre els fonaments de la veritat, o està condemnat al fracàs. Per tant, més val que tots plegats ens espavilem a convèncer-los de que facin una part de la feina, i si pot ser una part molt important de la feina, o si no l'haurem de fer solets. Nosaltres, aquesta vegada Esquerra Republicana, no tenim com a objectiu tenir quants més diputats millor. Potser som l'únic partit del món que no té aquest objectiu. Però nosaltres aquest objectiu no el tenim. Perquè, com us he preguntat abans, què en fotrem de 30 diputats? O de 35? O de 40? Què en fotrem de 40 diputats si no tenim les majories necessàries per prendre les decisions que sabem que són imprescindibles? No és aquest el nostre objectiu. El nostre objectiu és arrossegar-los i convèncer-los a ells que són majoria i que tenen més del doble de diputats que nosaltres. I els hem de convèncer, i els hem de convèncer ràpid, perquè si no l'alternativa és que necessitem molt més temps i que haurem de fer molta més feina. I per tant tingueu clar que el nostre objectiu és convèncer-los i arrossegar-los i ajudar-los i empènyer-los i cuidar-los, malgrat tot. Malgrat que ells, en moltes de les seves decisions, provoquen mal a gent que és nostra. Gent que li costa d'entendre per què ens esforcem tant a convèncer-los i a arrossegar-los i a cuidar-los i a empènyer-los. I els hi costa d'entendre amb tota la raó del món, perquè pateixen. I quan pateixes veus el teu patiment. I és normal que sigui així, però al mateix temps o som capaços d'arrossegar-los, d'empènyer-los, de cuidar-los, d'amenaçar-los, o si no, ho haurem de fer solets. I no tenim gaire temps, perquè el temps ens passa una factura molt alta. La passa molt alta a les nostres empreses i als nostres aturats i als nostres autònoms i als nostres estudiants. No ho oblidem. No oblidem
El temps no és gratis. El temps ens ajuda a crear majories, sí, sempre que siguem prou bons a l'hora d'explicar-ho. Però el temps també és una amenaça per aquest procés. El temps no és neutre en aquest procés. No és gratuït en aquest procés. Per tant, tingueu clar que les decisions que haurem de prendre les properes setmanes seran decisions molt difícils. Molt difícils. Si els aprovem, perquè els haurem aprovat i són terribles. Si no els aprovem, perquè posem el país al llindar d'unes eleccions anticipades que si no serveixen per fer la majoria que necessitem, no serviran de res. I ens deixaran al cap del carrer, tan malament o més com estem ara. La solució no és ni aprovar-los ni no aprovar-los. La solució no és que hi hagi eleccions ni que no n'hi hagin. No és aquesta la solució. La solució és construir la majoria que és imprescindible per guanyar. I això es pot fer amb pressupostos o sense. Es pot fer amb eleccions anticipades o sense. Es pot fer amb govern en minoria o amb govern en majoria. En tots aquests escenaris, la feina és la mateixa. Convèncer la majoria de la gent d'aquest país. Convèncer en els que en aquests moments tenen la majoria. Perquè tingueu clar una altra cosa, que és molt important. Nosaltres, Esquerra Republicana, està disposada a ajudar-los amb ells a culminar el procés. Però tingueu clar que si fos al revés, això no passaria. Que si fossin ells els que ens haguessin d'ajudar a nosaltres, no ho farien, perquè no ho han fet mai. Per tant, més val que siguem nosaltres qui els ajudem amb ells, perquè si ens hem de refiar que siguin ells que ens ajudin a nosaltres, no ho faran. I això és molt dur, sí. És molt dur de sentir, sí. És molt dur demanar a la nostra gent que estigui disposada a fer uns sacrificis a favor d'algú que saps que a canvi mai no el faria, sí. Perquè molta de la nostra gent també ha patit per això, també pateix per això. Però o som nosaltres qui els ajudem amb ells, o ells no ens ajudaran a nosaltres. La clau no és aprovar ni no aprovar els pressupostos. La clau no és si hi ha eleccions anticipades o no hi són. Perquè els 30 diputats que puguem fer ens els confitarem. La clau és que siguem capaços d'arrossegar-los, de convèncer-los, de fer-los entendre la magnitud del repte, de fer-los entendre el patiment de la nostra gent, de fer-los entendre que el temps no és neutre, que l'angoixa és massa dura. Si no som capaços de fer-los entendre això, amb pressupostos o sense, amb eleccions anticipades o sense, haurem perdut. I si som capaços de fer-ho, haurem guanyat. I això depèn de tots nosaltres. Moltes gràcies.